Portem uns dies amb repetides tempestes. Avui no ha canviat la història. Hola, què tal? I és que hem tingut ruixats i tempestes. Avui, des de primeres hores de la tarda, el Pirineu i Prepirineu s'han desplaçat cap al sud i han afectat sobretot comarques com, per exemple, la Selva, la Garrotxa i fins i tot el Maresme. Unes tempestes i uns ruixats que demà desapareixeran i tindrem un diumenge de descans. I és que la situació serà molt més tranquil·la a tota Catalunya, amb molt de sol des de primeres hores del matí, això sí, mala mar, i el que sí que tindrem seran boires de matí. Unes boires que hem tingut també el dia d'avui, a primeres hores del matí, a molts punts de l'interior, com per exemple aquestes boires que hi havia a Calaf aquesta matinada, que han afectat durant una bona estona, i demà es repetiran a l'interior i a llocs on normalment potser tampoc hi ha tantes. I de fet, doncs tindrem aquestes tempestes a tot l'interior de Catalunya, també a l'altiplà central, a zones com fins i tot la Noguera, hi haurà també algunes boires, al Priorat, zones on normalment hi ha boires i d'altres doncs on potser hi ha dos, tres cops a l'any. I és que amb aquesta alta humitat que hem tingut aquests dies, ara amb aquesta calma doncs es notarà. A la resta del territori, molt de sol i tranquil·litat, unes temperatures mínimes que seran fresques, sobretot al Pirineu, Puigcerdà, 5 graus a mínima, Vieja, 6 graus. A la costa, en canvi, farà més caloreta, 15 graus a Barcelona, Tarragona, 15, o Reus també 16 graus. Bastanta atenció, sobretot la mala mar que tindrem a la Costa Daurada i a la Costa Brava, onades de més de 2 metres. I de fet ho tindrem també amb aquest vent de tramuntana, ratxes que demà arribaran a la Costa Brava als 80 km per hora. Què tindrem per la tarda? Doncs continuarem amb aquesta bonança, amb aquest sol que acompanyarà, això sí, el vent de tramuntana, que seguirà bufant amb força, i aquestes temperatures màximes que encara freguen els 20-21 graus a la costa. A les comarques del sud tindrem alguns núvols alts. I què esperem per als pròxims dies? La situació es començarà a complicar una mica a partir de dimarts i no descartaríem que dimecres comencés a arribar una altra dana, amb un dilluns tranquil, algunes boires a l'interior i el que diem, el dimarts alguns ruixats residuals a les comarques gironines i de Barcelona, i atenció perquè a partir del dimecres ve gresca. Que vagi bé!